Una cinquantena d'estudiants han protestat aquest dimarts amb un tall del trànsit a l'Avinguda Diagonal de Barcelona per reclamar canvis profunds en els protocols contra la violència masclista d'alguns professors. Ho feien davant la Facultat de Química de la Universitat de Barcelona amb torxes de fum, pancartes i crits en contra del masclisme a la universitat. Les estudiants asseguren que els protocols no funcionen i que en els darrers mesos s'ha demostrat que les denúncies triguen molt a provocar efectes reals, pel que reclamen que es puguin expulsar més ràpidament els professors denunciats. Creiem que s'ha de fer una acció més directa a l'hora de fer fora els professors agressors. Hem vist que hi havia professors que tenien denúncies, des de fer denúncies no, perquè els protocols dificulten molt a la víctima fer la denúncia des de l'anonimat, però hem vist que eren casos que se sabien des de deganat i no s'hi havia actuat. Aleshores, considerem que hi ha una problemàtica real, hi ha alumnes que abandonen estudis per això i que no pot ser que considerem que fins que no hi ha una denúncia que segueix el protocol de pe a pa es pot fer fora aquesta persona. Creiem que ha d'haver una opció més directa. Si sabem que hi ha un alumne que està patint, no podem esperar que es compleixi el protocol. S'ha d'actuar més directament. Segueix havent-hi una responsabilitat, una càrrega per part de la víctima quan ha de denunciar. No? La víctima no denuncia amb una total tranquil·litat, sinó que té tota una pressió darrere a l'hora de denunciar i, per tant, mentre això no canviï, els protocols no seran segurs. Per tant, o hi ha una modificació d'aquests radical, però bueno, creiem que això no serà possible fins que les institucions no se n'adonin que segueixen doncs, reproduint el sistema patriarcal i capitalista de fora a la societat dins l'educació. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans ha anunciat que el pròxim 14 de desembre es prepara una vaga estudiantil feminista a totes les universitats i instituts públics del país.